El vent, com es fa? El vent es fa... No, perquè l'aire, quan hi ha diferents pressions a l'aire, una pressió fa... Què passa? Tinc fred. Me'n vaig a l'avenc. Vull venir. No, tu no. Si bufa el vent, fem volar l'estel. Però no sempre bufa el vent. Llavors busquem pedres. Pedres en forma d'animals. Esperem fins que arriba el vent. Però el vent no es mou. No podem fer volar estel. Has vist el Sergi, de veritat?